Tercer element, obrer. Obrer. Obrera en el sentit d'obra creadora, diferent al treball, tripàlium. Els llatins tenien aquesta paraula, tripàlium, que era un potro de tortura que consistia en allargar les extremitats fins a desconjuntar. El treball digne és obra creadora, participar en el procés del pare per buscar la realització, la satisfacció i la millora de la humanitat. Per tant, quan parlem d'obrer, estem a favor de diferenciar el treball de l'ocupació, de l'assalariat, de lo que és una activitat socialment útil, una obra. I també obrer com a subjecte històric, com a protagonista i impulsor de transformacions per millorar les condicions i interessos. No hi ha subjecte històric moviment obrer si no hi ha consciència de classe. I pensem que la desintegració de la classe obrera ha estat un dels objectius més persistents per neoliberalisme en els últims 40 anys, fins al punt d'avergonyir a la mateixa classe obrera, i molta gent no s'identifica com a obrer, sinó com a productor, professional o puto autònom. Fixeu-se com han modificat el llenguatge de referència als falsos autònoms i que molta gent està abocada a sortir del món de la cultura del treball amb drets, amb protecció, per estar abocat a un mercadeo de treball que s'ha carregat els fonaments del dret del treball. L'última reforma laboral, però afegit a les anteriors, ha conduït a la precarietat més absoluta, i no vull centrar-me perquè teniu ja dades i és el vostre panòs de Canària. Per tant, reivindicar acció catòlica i obrera suposa regenerar el sentit originari d'un moviment que és ple de militants antifatalistes, perquè estan portats per un tresor, que és l'aposta per la solidaritat i per la fraternitat. Això seria una primera precisió. Qui me va parlar a mi als inicis del moviment obrer, de l'acció catòlica, de la OAC, de la HOC, etc.? Diuen que per tenir imaginació, per tenir capacitat d'innovar, necessitem tenir memòria fermentada. Igual que la llavor és necessària perquè la massa faci un pavó, sobretot si és massa mare i no és llavor artificial, massa mare per fer el pavó, necessitem tenir memòria. Memòria agraïda a les persones que ens han ajudat, que ens han acompanyat, que han obert camí. I entre aquestes persones entranyables, els meus nostres amics, és Joan García Nieto. Joan García Nieto, vaig tenir la sort de coincidir amb ell a Cornellà, l'any 78, 79, etc. I ell me va presentar a Diamantino García, capellà obrer, cura obrer, fundador del SOC, del Sindicat Obrero del Campo, Missió del Sur, potser algú se s'hi recordarà. Ell deia que no hi ha causes perdudes, sinó causes justes, que són tan dignes i necessàries que acabaran sent realitat. No hi ha causes perdudes, sinó causes justes, dignes i necessàries, que acabaran sent realitat. I en aquest empeny estem nosaltres. Segona reflexió. Ens parla que vivim en una crisi cíclica, que el capitalisme avança a base de crisis, i ens acostumem a suportar l'insuportable. Però rascant, crisis no és únicament canvi i oportunitat. Rascant, trobem una etimologia indoeuropea molt interessant. El Leonardo Boff ens ho explica. Diu que Kirkri és la red, i de Kirkri ve criteri. Per fer discerniment necessitem criteris clars. Per fer el mètode joc, el mètode ACO, el mètode OAC, ver, juzgar, actuar, necessitem tenir criteris de discerniment. Quins són aquests criteris? Ara ho veurem. Rascant, el Kirkri també té l'etimologia de crisol. Crisol és aquell procediment pel qual les gangues caen perquè és accessorio i els metals preciosos predominen. Com acrisolamos? Necessitem tenir crisol. I les comunitats ACO, els grups ACO, poden ser un veritable crisol per diferenciar Tiziano de Tocino.
No confundir lo secundario con lo principal. I són espais de discerniment. Però també tenim una altra paraula significativa, que és crisàlida. De la mateixa arrel de crisis viene crisàlida. Crisàlida és aquest procés biològic preciós per el qual el cuc, la oruga, s'encierra en un capullo i se transforma en mariposa. Aquest procés de metamorfosis necessària és el que estem experimentant la nostra humanitat i la nostra, el nostre món. Lamentablement, molta gent se queda en el nivell de capullo. No se transforma en mariposa i se queda enquilosada, encerrada en su pròpia prisió de miedo, de inseguritat, de suficiència, de soberbia, de arrogancia, etc. Con capullos no avanzan los movimientos. Tercera reflexió. El aco és una xarxa composada de tendresa i de solidaritat. El món dels afectes, el món de les emocions, és molt important per moviments cristians com l'aco. El món obrer no s'entén sense la solidaritat vinculada a l'afectivitat. Quanta camaraderia, quant companyerisme, quanta fraternitat s'ha donat entre la gent que lluita. Recordem fa 100 i fa 150 anys quan les societats de socorro mutuo, les societats d'apoyo mutuo, les primeres cooperatives, els primers sindicats com a front davant de les condicions terribles del primer capitalisme industrial, es nodria de la tendresa. I tendresa té una etimologia preciosa també de l'hebreo indoeuropea que vol dir entranya. En hebreu vol dir la matriu. Allò més entranyable és la tendresa i és justament la capacitat d'estimar sense afany de dominar ni de controlar. És aquesta estima que deixa respecte absolut per l'altre, però la cotxa amb protecció. Per tant, quan parlem de tendresa no parlem d'una cosa cursi, ni parlem d'un sentimentalisme, ni parlem d'aquesta ideologia que està triomfant que llamada emotivisme. Més poderosa que el comunisme, més poderosa que el socialisme, se llama emotivisme. Solo si me mueve, si me gusta, lo compro, lo realizo. Per tant, aco com a xarxa de tendresa i de solidaritat. Solidaritat que ve de sòlidos, sòlidos. Però un sòlido no és pesado. Un sòlido, una solidaritat, és una solidesa basada en la levetat i en la resiliència, en la capacitat de resistir i de tenir l'elasticitat. És important tenir vincles en l'àmbit local, generar confiança i confluència necessària en l'entorn del compromís, perquè les comunitats cristianes compromeses amb el món obrer com l'ACO tenen un paper rellevant perquè són espais d'esperança i de fraternitat. Són jocs, per tant, jocs, espais, on està visible la nova realitat d'ajuda mútua, de comunicació i d'interrelació que és generadora de vincles i de nexes potents entre la microcomunitat de creients i l'entorn social històric. I és un espai d'encontre. Aquesta trobo jo que seria la base i condició per a construir respostes a l'individualisme, a l'autorització social i l'aïllament que ens paralitza. És una cosa que tornarem després. I per tant és un procés també de renovació i d'innovació dels actuals grups ACO. Per tant és un repte a estar oberts sense perdre la identitat. Avanço, hi ha més coses, però vull centrar-me en les coses que són més significatives per després del treball en grup. Com construïm solucions en cooperació i des de la fraternitat? El dualisme ens ha fet molt mal, als cristians. Separar cos de l'ànima, cel de la terra, bien del mal, ens ha fet molt mal. I sabem que molta gent ha abandonat l'església i no se sent identificada amb l'Evangeli
perquè pensen que nosaltres som els bojos del cel. I, de fet, hi ha moltes interpretacions integristes, reaccionàries, que busquen en una pseudoespiritualitat la justificació a la injustícia i a les desigualtats. Tanmateix, els cristians que ens sumem la realitat perquè estem en ella, no necessitem estar en una torre de marfil per ni fer estudis ni massa diagnòstics de com està la realitat, perquè estem presents com a llavor en aquesta realitat, necessitem construir solucions. Solució és una terminologia de la física i de la química, que vol dir mezcla, combinació de diversos ingredients. Hi ha gent que busca una fórmula màgica, hi ha gent que busca una solució única, i no n'hi ha. Recordeu-vos de Charles Schuperi, l'autor de El Petit Príncep. Mirad, en la vida no hay soluciones, sino fuerzas en marcha. Es cuestión de combinar las energías y las fuerzas, y las soluciones vienen cuando se construyen colectivamente. Y en el proceso de construcción colectiva hace falta mucho respeto, porque los otros tienen sus ideas, tienen sus maneras, tienen su carácter, tienen sus trayectorias. Per això, el nosaltres de la celebració és molt més poderós a nivell d'innovació que el jo, que lo sabe todo. Per tant, per a construir solucions en cooperació des de la fraternitat, trobo que és molt important fugir d'una trampa, que és què vamos a hacer, cómo vamos a hacer para enfrentarnos a estas maquinarias de la globalización de las injusticias. Sugiero cambiar. En vez de preguntarnos qué hem de fer, es cómo están fent els que ya están en procesos, cómo han fet els nostres companys al llarg de la història, quins lliçons de solidaritat i fraternitat podem aprendre del recorregut, com ens podem vincular a altres col·lectius, moviments i dinàmiques en marxa. Perquè moltes vegades fer-nos la pregunta retòrica que mal està tot, queixar-nos, és estèril. Jo, de vegades, últimament estic recomanant un exercici. El joc de queixa zero. Consisteix en tenir una pulsereta. I cada vegada que et queixes, una queixa estèril, canvies la pulsereta de mà. I quan tornes a queixar-te, te la tornes a canviar. I després compteu quantes vegades heu canviat el braçalet de mà. Ho hem fet moltes vegades en comunitats i en grups, i la gent es canvia 7, 8 i 10 vegades al dia, perquè 7 o 8 vegades ha sortit la queixa. Queixes estèrils que no porten a res, sinó a generar una toxicitat psicològica que va contribuir al pessimisme existencial. I com pessimista no podes ir a tomar ni una cerveza. Perquè te trasladen el seu fatalisme. Que mal és a tot, todavía puede ser peor. Per tant, a l'hora de mantenir, crear solucions en cooperació, juguem a coincidir com ho estan fent altres persones que estan en moviment. Estan potenciant menjadors solidaris, estan potenciant sobirania alimentària i projectes d'horts urbans, horts socials d'agroecologia. Estan potenciant fórmules de cooperatives d'economia social i solidària. Estan potenciant banca ètica, cooperatives de serveis financers. Estan treballant per l'acollida de refugiats, etc. etc. Mirem, perquè ahí estan els embrions de creativitat. Germinació creativa que s'està donant sempre. Per fer això, vaig avançar, per avançar de la solidaritat a la fraternitat. Primer de tot, reconèixer que som humans. I humans ve de humus, terra fèrtil de la que estem fets. Estem fets d'aquest fang, fèrtil però trencadís. I per tant, som conscients de les nostres limitacions, som éssers fràgils i vulnerables, per això necessitem la comunitat, per això necessitem la companyia, per això necessitem el moviment, per sentir-nos protegits de la nostra fragilitat. No estava la intempèrie, d'ahir ve Eclèsia. Eclèsia, que peregrina en la terra, sotmesa
a l'hostilitat, als vendavals, als huracans, a les tempestes, al fred, però tenim la companyia. Mireu que simbolisme. El crit de l'alegria. La vida sempre comença de nou. Sempre un naixement és una epifania. Sempre és una epifania. Aleshores, humus de fraternitat, l'humus de la fraternitat a l'aco, la podem regenerar potenciant, que d'ahir ve la nostra humanitat, d'ahir ve la humilitat, no ens considerem possedors de la veritat. Maleït siga aquesta soberbia espiritual, religiosa, intel·lectual, de creure que ets posseïdor de la veritat. Humilitat és l'única cosa que no té fi i és la condició de la saviesa. Però també tenim de humus de humor. Humor és amor con H. Ai de les comunitats cristianes on no regna l'alegria. Ai de les comunitats aco, desgrus, aco, on només hi ha males cares, serioses, mal de fetge. Hem de generar i hem de donar que pugui fluir l'alegria, de compartir, de saber-se en camí, que estem en el ja, però todavía no. I aquesta percepció, que és d'apocalipsis, d'escatologia, és la sala nutrient que va generant aquesta llavoreta, la sala nutrient que va generant. Per tant, fraternitat a partir de l'humus, basat en la humanitat, la humilitat i el humor, que és amor con H. Abans de fer els plantejaments de criteris de discerniment, quin seria un petit secret? Us explico un petit secret. Un secret que a mi m'ha ajudat, ara que tinc 60 anys, a travessar mares tempestuosos, dificultats, circumstàncies, sense renunciar a l'alegria de l'Evangeli. Això és el Papa, no? La nostra relació amb el temps. El temps diuen que és or, i per tant hem d'aprofitar el temps. Però los tiempos muertos a veces son los tiempos más vivos. El temps de la innocència, el temps de la donació, el temps de la reciprocitat, el temps de la gratuïtat. Abans m'ha agradat molt quan la Maria ha parlat de la gratuïtat d'estar al servei del moviment ACO. Quantíssims militants fem coses arte et amore. Hi ha l'economia del don, l'economia de la gratuïtat, que no es paguen diners. Per tant, la relació del temps és fonamental. El temps és el nostre amic, el nostre aliat, si el vivim amb serenitat. Si deixem temps al temps, però si estem en una carrera boja, desesperada, per la hiperactivitat, per la hiperproductivitat, per voler arribar a tot, caiem en l'estrès, en la depressió que viene després de l'excitació, que és justament el moviment que té la lògica del capitalisme. Wall Street solo tiene dos sentimientos: euforia, pánico. Pánico, vende, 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 compra, compra, compra. Y así crear una fantasía que controla vidas, territorios, mons, economías, etc. Por lo tanto, la nuestra relación del temps es cristiana, hem de discernir cronos de kairos. Y sabemos que el temps cronològic ens pot devorar. El temps del cristià és el temps kairos, de l'aconteciment, el temps de celebració, el temps per gaudir de la vida, fins i tot en el treball i en les tasques més sacrificades. Relació amb el temps. Però també tenim necessitat de tenir relació amb la natura, perquè es mou la bellesa i la natura, la sostenibilitat del planeta, el clima, l'aigua, etc., és fonamental. No podem seguir deteriorant la natura. Tot cristià, per se, és ecologista. És d'una manera innata, perquè és el fruit de la creació que hem de preservar les generacions futures. Si sabem establir una bona relació amb la natura, tindrem també la sobrietat, la contenció voluntària de necessitats. Si sabem establir una relació adequada
amb la natura, sabrem diferenciar l'exceso del límit. Els griegos parlaven de la ibris, de la desmesura. Tenim necessitat de tenir mesura en la nostra relació amb la relació. La tercera relació necessària és amb nosaltres mateixos. Que descuidados estamos nosotros mismos. Fixeu-se en els llibres d'autoajuda, fixeu-se en les teràpies, fixeu-se en el consum d'antidepressivos. És terrible. Les nostres societats tenen una cultura que provoca malalties mentals i malalties de no poder suportar a los otros. Per tant, el cristià de l'ACO ha de reconciliar-se i ha d'establir una relació amb si mateixa i, per tant, cultivar la interioritat, la vinculació amb l'espiritualitat. I no l'espiritualitat excloent d'una religió, sinó una espiritualitat que es vincula a les altres tradicions de saviesa, etcètera, etcètera, en una trobada intercultural. Per tant, interioritat, sobrietat pel tema de la natura i serenitat pel tema del temps. Però ens falta la que tenim més volada, la nostra relació amb les altres, la relació amb el proisme. La bona relació amb el proisme pot ser competitivitat i rivalitat, enveja o sin envidia. Envidiamos y tenemos celos de los otros, que son como nosotros, pero nosotros no los consideramos ellos. Los otros, los bárbaros, los diferentes. Fixeu-se en lo terrible de la nostra societat, que lluiten pobres contra desgraciados. La antesala de tot feixisme és el populisme que considera els altres més desgraciats que tu. Per tant, l'opció per la solidaritat és una opció de regenerar les relacions amb els altres, amb l'alteritat. I tenim ahir les quatre elements. Serenitat, vinculació amb el temps, sobrietat, vinculació amb la natura, interioritat, vinculació amb tu mateix, amb la teva relació, amb la teva espiritualitat, i solidaritat, la vinculació amb els altres. Aquestes quatre característiques jo crec que ja les tracteu, però potser la part de l'euro se la lleva la solidaritat, l'activisme, la lucha. Però si nos perdemos energia, si te desfondes, quanta gent s'ha cremat per estar militant en el moviment amb un militantisme sacrificial. És que la reunió l'hem d'acabar a les 11 de la nit. Oye, pues intenta acabar un poquito antes, porque a lo mejor en casa te están esperando. O es que tenemos que irnos... O sea, organicémonos, por favor. Que no recaigan los trabajos siempre los mismos. Reparto de funciones, reparto de tareas. En el ACO, como en cualquier organización humana, todos somos necesarios y nadie es imprescindible. Nadie es imprescindible. Todos necessaris. Bé, vaig finalitzant, hi hauria més coses, està escrit, i pautes i criteris per al discerniment que podem arribar. El secretillo que us decía és tenir a punt aquestes quatre relacions adequades. Si cal fer un recés, s'ha de fer un recés. Però no poden haver malentendidos en un grup. És que me mira mal. Últimament és que me mira mal. No me dice nada, pues hablemos. Els processos de revisió de vida són importantíssims. Hi ha gent que paga per fer grups d'autoajuda i coaching. Sinceritat, transparència, perdón. El valor de la indulgència de ser perdón. Per tant, tenim uns petits tresors que cal posar en valor. Reflexió, l'última. Tota intervenció social, de solidaritat, tota intervenció de compromís, ha de ser honrada amb la realitat. Ser honrats amb la realitat seria el primer criteri bàsic de la comunitat ACO. Quines serien les nostres referències? Almenys el quadern de bitàcora que pot ajudar-nos per avançar en cooperació i fraternitat. Primer de tot, considerar a les persones i a les comunitats com a subjectes de la seva pròpia història
i no simples objectes de la nostra intervenció. Reconeixem les seves capacitats i dignitat i ajudant al fet que siguin protagonistes dels seus processos. No ser paternalistes. El paternalisme genera assistencialisme i l'assistencialisme crea dependència crònica, cronifica la dependència. Una cosa és que sean pobres i otra es que se han empobrecido amb unes causes estructurals. Los cristianos no nos consolamos con atender pasivamente, resignadamente a los pobres, sino que volem trencar las causas estructurales del empobriment de les poblacions. Fixeu-se que quan una societat té un 5%, 10% de gent marginal, d'atur, pobres, etc., és suportable. Però quan la capa d'empobriment, de precarietat, puja, que se dispara, com està passant en aquells moments, és terrible, de canviar, no podem mantenir el mateix xip. Per tant, considerar les situacions de les comunitats com a subjectes històrics amb drets i amb capacitat que han de ser protagonistes. Segona, tenir una perspectiva global centrat en el que és local, amb els peus a terra del nostre territori, per expressar la visió del món i el seu conjunt amb les interrelacions i interdependències. Tota societat té unes capacitats de territori, d'adaptació i, per tant, perspectiva global. Tercera, saber combinar l'atenció personal concreta, que pot ser paliativa, és a dir, en situacions extremes, l'assistencialisme i l'atenció prioritària és fonamental, però sense oblidar la promoció estructural i transformadora. De vegades estem tan absorbits per l'immediatisme de l'emergència social que oblidem el canvi estructural. Per molta satisfacció dels poders i dels rics que fins i tot poden donar almoina i poden fer altruisme i poden fer màrqueting com causa per intentar pal·liar aquelles situacions que ells mateixos han contribuït a crear. 4. Practicar el discerniment per diagnosticar i analitzar els problemes. Els problemes són els pares de les oportunitats. No hi ha problema que no es pugui resoldre, ja no seria un problema. Tot problema permet analitzar i identificar les claus essencials de la realitat, que sempre és ambigua i contradictòria. I, per tant, el mètode per juzgar actuar és vàlido. Vàlido. Cinquè, constància. Doña Constància. Perseverar en els processos de canvi que requereixen sempre treballar a mig i a llarg termini. Somos corredores de fondo. Somos corredores de fondo. I, per tant, s'ha de dir constància i persistència. Vivimos en la cultura de l'immediato, de la satisfacción inmediata de los deseos. Cualquier capricho hay que hacerlo apretando un clic. La cultura digital y cognitiva nos hace creer la fantasía de la ubicuidad. Podemos estar aquí, pero con nuestro telefonino, estar en contacto con Skype, con otros, etcétera, etcétera. La realidad sencilla es más hermosa que cualquier maravilla de lo virtual. Pero nos quieren creer que podemos vivir en la realidad virtual. Per tant, persistència, constància, corto, medio i largo plazo. Sexta, capacitar establir acords, aliances i xarxes de cooperació assumint la diversitat com un valor, respectant la pluralitat dels altres. Però és fonamental crear xarxes, perquè només en el contrast i en l'intercanvi valores el que tens. Si estàs tancat en un grup, la endogàmia és asfixiant, ens quedem sin aire. I l'aire viene de la diversitat, de la capacitat d'establir xarxes i aliances. Lògicament, no con el diablo. Sabeu que diablo quiere decir división. El diablo es lo contrario al símbolo. Símbolo es unión. Diablo. La mayor habilidad del diablo es hacernos creer que no existe. Es broma, ¿eh? Es broma. Pero sí que es ser de que de vegades hay alianzas impropias que provocan la crisis y la implosión del grupo. Por lo tanto, hay que ser muy curosos de establecer chaches y alianzas sin diluirnos y sin confundirnos. Séptima, generar ideas creativas e innovadoras que responden de manera sensible a los problemas. Ser innovadores vol dir no inventar la rueda, sinó la capacitat d'adaptació
a noves situacions. Octavo, capacitat de respondre amb qualitat des de la realitat històrica completa amb les persones concretes. No ser xapuzes. Encara que sigui voluntari, s'ha de fer la feina ben feta. Encara que sigui una entrega per una causa justa, no hi ha que ser xapuzes. Ja era Pepe Gotera i Otilio. S'han de fer les coses amb professionalitat. En el sentit etimològic, el professió vol dir estar habitat per allò que creus. I novena, conrear, cultivar permanentment la cura. La cura de les relacions humanes. ¿Cuántas veces descuidamos a los que más queremos? ¿Cuántas veces por las prisas y las urgencias, etcétera, etcétera, menyspreem detalls i gestos que te la den? Pero tant hem de conrear en els nostres equips o en les nostres comunitats la cura, la discreció. La discreció és una gran cosa. Lo que hace tu mano derecha que no sepa la mano izquierda. Un secreto lo saben más de dos, deja de ser secreto. ¡Ay, el cotilleo! ¡Ay, la desaparición universal llamada Internet! ¡Ay, los Facebook! ¡Ay, los tweets! ¿Cuáles más entesos el mal ús de las pseudo-xarxes socials están provocando? ¡Ay, del exhibicionisme! ¡Ay, de la intimidad exhibida, urbi et orbe! Per tant, espais de resistència ètica, les nostres comunitats, els nostres grups de treball, espais on treballem amb la discreció i la interioritat per trobar sentit i significat en el que es fa. Finalitzo amb l'última reflexió. Apocalipsi, sí, però no catastrofisme, ni fatalisme. El gran Pere Casaldàliga ens deia això. Els cristians són soldats derrotats d'una causa invencible. La causa humana, aquí en el cielo como la tierra, és l'amor frater. Nosaltres seguim la nostra vocació de ser peregrins en la terra mentre caminem humilment, practicant la justícia i estimant-nos sempre amb tendresa. Ojalà es seguim trobant així molts anys. Gràcies. Moltes gràcies, Dani.